Per crear una sala de videoconferència, hem d'activar el mode edició i afegir una nova sala d'Adobe Connect per mitjà de l'opció Afegeix una activitat o un recurs. En aquesta nova pàgina de configuració, hem de ficar un nom a la sala i, opcionalment, una descripció. Podem modificar paràmetres de la sala, com per exemple per mantenir-la privada, per a que tan sols estigui disponible a membres de la URB, o fer-la pública, per a que puguin participar també persones externes a la universitat. També podem especificar un dia i hora d'inici de la videoconferència. I configurar l'idioma de la sala. Un cop fet això, desem els canvis i ens apareixerà la sala a l'espai del curs.